pugen molts pecats. Què m'has de dir? Mira, explicaré una història. Una mare, seu nano, 6 anys, no en tenia pas més. Van a la consulta de la ginecòleg, per la seva mare, lògicament. Arriben a la consulta i el metge diu, home, el nen seria millor que es quedés a fora. La mare amb tota la tranquil·litat del món. Va fer falta. Aquest nen ho sap tot sobre el sexe. I no es preocupi pas. I el metge que es posa i diu que ho comprovarem, això. Agafa la mare, ja es pot treure la samarreta, els sostens, i agafa el pit. El metge gira i diu, nen, què estic fent? Diu, li està tocant els pits de la meva mare. Molt bé. El metge diu, això s'ha d'arreglar. Despulles el tot, poses la bata, cap problema. Diu, a veure, senyora. Allò... La senyora, va. El metge gira i diu, nen, què estem fent ara? Diu 68. Diu, la seva mare li xupa i n'hi deu un. Diu, segueix. Diu, aquest nano és bo. Aquest nano és molt bo. Diu, senyora calenta, bueno, allò... humida. I el metge diu, això s'ha d'aprofitar. Es posen sobre la camilla, pim-pam, pim-pam. El metge diu, això... Ah, no! Què estic fent ara? Diu, agafar la sífilis, tot tu, que per això era la raó de la consulta. No.